Explica'm un conte. Des de molts àmbits, com l'educatiu, l'editorial i el cultural, s'anima a fomentar la lectura dels infants per crear lectors de futur. Hi ha moltes campanyes que ens donen claus per ajudar a fer de la lectura un element important de la nostra vida. En aquest episodi volem parlar de la importància, o no, de l'hàbit lector des de la infància i com les famílies juguen un paper fonamental. Soc Verónica Orozco i avui m'acompanyen Javier Morales Rodríguez, professor de Física de l'Institut Creu de Saba d'Olesa de Montserrat, i vaig a mencionar un tema personal, pare de 2 fills. Ja veuràs per què ho he mencionat. Marta Puig, bibliotecària a Santa Oliva d'Olesa de Montserrat, a la Biblioteca Municipal. I també tenim a la Irene, alumna de tercer d'ESO, que més ens ha xivat que li agrada molt llegir. Bé, doncs, Irene, tu et consideres una bona lectora? Si és així, què penses que ha influït perquè ho siguis? Jo em considero una bona lectora i perquè he llegit molts llibres. Sí que és cert que tot bon lector passa per unes etapes i, ostres, primer comences com a descobrir com tot aquest món de la lectura i vas com descobrint fins que arriba un moment on trobes que dius, vale, això és el meu, i llavors vas llegint molt i acabes sent bona lectora que es pot acabar un llibre ràpid perquè li encanta llegir. Però podries dir que també en el teu entorn, el fet de a casa, haver comentat potser amb els teus pares lectures o haver vist els teus pares llegir, té algun efecte? Bueno, he de dir que els meus pares els dos són molt lectors i des de petita em van llegir tots els clàssics. Jo recordo haver estat al llit i el meu pare llegint-me La plaça del Diamant i jo allà escoltant i que potser no entenia però anava captant idees i els dos sempre m'han dit llegeix, que és molt important. Javier, en relació amb la importància de les referències a casa per crear aquest hàbit de lectura, és un mite o és una realitat? Tu que vius també aquesta experiència sent pare de 2 fills. Doncs no, penso que és una realitat, em fa gràcia. Em veia reflexat amb els teus pares. Jo també vaig aguantar allò de la lectura de nit. Jo era qui baixava, la meva dona llegeix millor que jo, més fluid, més tot el que vulguis, però el que feia la lectura de nit era jo. I sí que ho vam mantenir durant moltíssim. De fet, jo tinc bessons, nen i nena, ara tenen gairebé 20 anys ja, i sí que fins que van canviar arriba un moment en què canvien d'habitació, llavors allà va ser quan vam deixar de llegir, però sí, també li he llegit lectures que potser eren massa per llegir algun llibre que dius, ostres, potser els nanos no estan vigilant al camp de Segur. Això no se'ls ha llegit i sí. No. O sigui, que el moment de la nit d'anar a dormir era el moment d'explicar un conte, sí, no? I de potser compartir-ho, com m'has dit que dormien a la mateixa habitació, de potser compartir-ho entre els 3 com un moment important del dia. Sí, era un moment maco. Jo l'esperava aquell moment i m'agradava, i per més cansat que arribessis allà, era un moment, i penso que per ells també està bé. Ara som bons lectors i alguna cosa he tingut a veure en això. Sí. I detectes que potser hi ha una relació intrínseca entre alumnes que tinguis, que també sàpigues que a casa tenen com aquest hàbit de que els expliquin un conte, potser no un conte, però de que els pares llegeixin. Hi ha una relació entre ells i que siguin més lectors després en l'àmbit acadèmic? Sí, penso que sí. Hi ha molta relació en què els pares ells vegin, el que explicava la idea de vegin llegir als adults, sí? També en que llegeixin, fer lectura compartida, i també en el fet de que si ets bon lector, normalment tens èxit acadèmic. Un bon lector acostuma a ser un bon estudiant també, sí? I sí que un llibre que m'estic llegint parla, una de les dades que dona, és que nosaltres acostumem als pares a dir tallar aquesta lectura compartida per fet de dir, no, ara han de llegir ells perquè ara han de ser autònoms i començar a llegir i pensem que amb això fem un bé, però en realitat no és així. Aquesta estona de lectura compartida als nanos els continua agradant i acostumem a deixar aquest hàbit de llegir els nanos massa sovint, massa aviat. Podria ser clau que en un moment donat el pare fos qui li demanés a un dels fills o al fill o a la filla avui em llegeixes tu, però jo em quedo escoltant. Que bonic seria, sí. No ho he practicat, però potser estaria superbé. Sí. Se m'ha acudit escoltant-te i dic, no sé potser si ha de tenir sentit o si potser ho havies fet. No.
Des de la teva perspectiva, Marta, en primera línia a les biblioteques, què opines? Sempre és així o no té per què? Existeixen altres factors que poden influir en el fet de que els joves lectors, es facin més lectors o no, els que participin o no a la biblioteca? O siguin més presents, potser que vinguin amb els pares? Amb els pares o quan són petits, que els nens petits venen acompanyats de les seves famílies i segur que si a casa llegeixes és més fàcil que els teus fills pensin que és una cosa que està bé llegir, perquè en principi si el teu adult de referència ho fa, és que és una cosa que està ben feta. I en el cas dels joves, els amics o els professors també són persones que influeixen en tot el que tu fas a la vida i si els teus amics llegeixen, també serà més fàcil que tu llegeixis. I moltes vegades penso que és trobar aquella lectura que realment ha fet que tu passessis bé i que tinguessis ganes de llegir i no de fer una altra cosa. I això pot passar quan tens 14 anys o quan en tens 25. Això a vegades és sort també. Però sí que és veritat que el fet també de socialitzar és important en el cas dels joves. O sigui, que la lectura al final tingui un element de poder-la compartir, no? Sociabilitzar amb els teus amics, fins i tot anar a veure una pel·lícula que tots us heu llegit el llibre i anar apostant com serà el personatge, tot i que t'hagis imaginat que era d'una altra manera. No? Que no a tothom li agrada, A vegades la lectura és una cosa molt íntima i un moment molt personal i no necessites compartir-ho. Però una de les activitats clàssiques de les biblioteques són els clubs de lectura i cada vegada hi ha més biblioteques amb clubs de lectura per joves o fins i tot als instituts, les lectures aquestes compartides que diem, s'organitzen activitats complementàries que fan, que donen un caire més lúdic o més de reflexió d'allò que has llegit en el conjunt de la classe i no com una cosa individual. I trobes que els joves s'hi apropen i participen, diguéssim, en aquests clubs de lectura? A partir de quina edat veus que potser no tant o a partir de quina edat hi participen més? És difícil de dir, perquè en realitat les biblioteques estan plenes de gent jove. El que passa que venen a fer l'ús que a ells els hi convé fer dels espais de les biblioteques. Venen a estudiar molt, venen a fer ús dels espais per estar plegats, per compartir allò que estan estudiant i fer... Jo crec que la biblioteca per ells és un lloc per estar amb els amics i estudiar, i és una mica l'excusa, no? Però també hi ha molts joves que llegeixen, i els joves que llegeixen molt. Aquest és el punt, no? O sigui, ets o molt lector o no llegeixes. Sembla que no hi hagi punt mig. Pot ser o és una sensació, és un mite? Nosaltres tenim aquesta sensació, i de fet nosaltres tenim alguna experiència de no tant clubs de lectura, però sí propiciar que joves que nosaltres sabem que llegeixen es trobin per parlar d'allò que llegeixen, recomanar-se coses i veus que hi ha gent molt jove que té molt bagatge lector. Fantàstic. Irene, tu què ens diries? Abans ens has comentat que els teus pares et llegien clàssics abans d'anar a dormir, però què creus de totes les anècdotes o experiències que has viscut a casa amb la lectura? Quines serien aquelles que han estat clau perquè diguis jo m'he enganxat a la lectura perquè he viscut això a casa, he tingut aquests moments, més enllà d'aquesta lectura prèvia a anar a dormir? Jo quan estava a sisè de primària, era una nena que llegia, li agradava llegir, però no era una de les coses que deia, quan tinc temps lliure em poso un llibre. No. I llavors va arribar un moment on els meus pares em seguien llegint contes, però a mi m'agradava escoltar-los, no llegir-los. Llavors la meva mare va anar a una botiga de llibres, no me'n recordo, em sembla que al celler de llibres de Sant Cugat, i li va preguntar al botiquer la meva situació i quins llibres em donaria per introduir-me més en la lectura, no? I el que va fer aquell botiquer és donar-me novel·les gràfiques. La meva mare em va comprar 4 o 5 i me les vaig acabar en una tarda. I a partir d'aquí vaig començar de passar novel·les gràfiques a un dia vaig anar a una botiga a comprar-me un llibre i d'aquí em vaig com enganxar de dir, ostres, no només les novel·les gràfiques fan aquest efecte que fan en mi que m'enganxi, que vulgui llegir, no? I en aquell moment va ser com la meva entrada. I dels llibres aquests que t'enganxen,
que dius m'ha encantat i me'l tornaria a llegir. Què és el que diries que més t'agrada? Vull dir, connectar amb el personatge, el que et fa viure potser els mons que et fa descobrir, l'empatia de dir a mi això també m'ha passat i jo vull veure com ho soluciona? Clar, com ha dit bé la Marta, la lectura és una cosa molt íntima i molt personal. Totalment. Sí. I el que a mi m'enganxa d'una història és que sí que potser algunes experiències m'hagin passat a mi i que potser el personatge s'assembla una mica a mi, però a mi també m'agrada que no tingui res a veure amb mi. Com si travessés un portal entre dimensions i em fiqués en aquella història com a observadora i que no tingués res a veure. Això també em fa enganxar bastant. Fantàstic. És com descobrir també una perspectiva nova sobre alguna cosa. Amb el que comentaves, ens adonem també que no només és la família, les biblioteques, sinó el celler de llibres que comentaves, que més el conec, sé perfectament on dius, aquestes botigues on també pots anar i precisament que et puguin recomanar i indicar quines serien les lectures que potser per el teu fill, la teva filla, serien més indicades perquè comencés a obrir aquest món de la lectura, no? Javier, per tu, per ser molt concrets i que els nostres oients també puguin endur-se com algun tip a tenir en compte, quins diries que són aquests hàbits o trucs que poden ajudar a crear lectors des de casa i que després, o sigui, des de casa en aquests moments familiars, i que després al final sigui una cosa seva, que no depengui de la família, però... Home, penso que un truc és el que heu dit abans, tant la Marta com la Irene, que sí que veure llegir els nanos de petits el que fan és imitar l'adult. Llavors, si veuen que tu llegeixes, doncs és una forma d'iniciar-se a la lectura. Un altre truc, l'estava comentant la Irene ara mateix, és de vegades els adults tendim a no tenir en compte alguns tipus de lectures o tenir una mala opinió sobre algun tipus de lectures, com per exemple les novel·les gràfiques. I són una porta d'entrada importantíssima. El de Lleiland, per exemple, té un tou de llibres que són novel·les gràfiques i són molt bones novel·les gràfiques i és... Tu has de deixar que el nano comenci a llegir per això que vulgui i després potser ja triarà ell un altre tipus de lectures, però potser el mantra hauria de ser deixar que llegís això que volgués. I també una altra cosa important que estàveu comentant és la possibilitat de parlar-ho, és a dir, després d'haver-ho llegit, doncs tenir aquest grup potser o aquest espai. Sí, aquest espai tan físic com també de temps i si per exemple a l'escola ets capaç de generar aquests espais, doncs estàs afavorint que els bons lectors es puguin trobar, no? Llavors, per un bon lector, una cosa superimportant és parlar d'això que ha llegit, no? Poder-ho compartir, no? I fins i tot compartir punts de vista diferents i nodrir-se també d'altres perspectives. O sigui que veiem que a casa hi ha aquests tips, a la biblioteca també comentaves que aquests espais de lectura compartida són una mica els més importants. Afegiries alguna cosa més, Marta, aquests com trucs o moments clau perquè els joves trobin la lectura com un espai en el que gaudir i fins i tot conèixer més a si mateixos i crear un vincle? Jo repeteixo que crec que la clau és, en un moment determinat, trobar aquell llibre que t'ha fet feliç i que t'ha fet gaudir i que t'ha fet emocionar. L'emoció, no?, és molt important, que també això també passa molt amb el cinema, no?, que tu veus una pel·lícula i rius o plores i això amb els llibres també passa, o t'angoixes o... El que t'ha fet viure, no? Sí, la sensació d'estar llegint un llibre i adonar-te'n que estàs plorant és molt impactant, això, quan passa, i no passa sempre, però a vegades sí, i això són... Emocionar-te és bonic. I els espais que es creen, jo crec que tant a casa, però també als instituts, als moments amb els mestres, a les biblioteques. Habitualment, a les bibliotecàries intentem que tothom se senti a gust a les biblios i fins i tot moltes vegades les famílies entenc que tothom considera que llegir és una cosa positiva i potser hi ha pares i mares que no són lectors però que venen a les biblioteques, sobretot quan els nens i les nenes són petits, i sentir-se acollits i tenir només aquells
5 minuts que et diuen recomana'm un conte o m'agradaria un conte, una cosa tan fàcil com una família que ha de tenir un germanet, doncs ostres, o el primer dia que van a l'escola, alguna cosa per anar preparant la criatura, doncs només aquella estoneta que es crea, que és una estona bonica, agradable, tu aquella família ja la tens. I, per exemple, no sé, nosaltres a les biblioteques anem molt a les escoles. A tothom li agrada que li expliquin històries, als nens petits i als que no són tan petits. Quan nosaltres anem a les escoles, aquella mateixa tarda o la tarda següent sempre venen una o dues famílies a fer-se el carnet, a buscar algun conte. I, és anar posant llavoretes petites per fer lectors grans. Jo tinc una amiga que fa temps deia, jo, quan conec algú, pregunto si té carnet de biblioteca. I si no en té, fora, pensava, com? I això per què ho preguntes? Sí, parla molt d'una persona, això. I dic, pot ser, és veritat que és un element important, sobretot si és un tema que a tu et nodreix molt a la vida i voldries compartir-ho, ja sigui amb una amistat o amb algú important, no?, per tu. Irene, voldries afegir alguna coseta, més algun truc d'aquests que dius a mi em va ajudar molt fer servir les il·lustracions per endinsar-me en el món de la lectura, però als joves que ens estiguin escoltant, quina recomanació els hi faries per dir, prova per aquí, que potser... Clar, torno a repetir, la lectura és un gust personal. Llavors, sí que com a ajuda generalitzada podríem dir si no ets una persona que li agrada llegir llibres de tota lletra, sense il·lustracions, jo primer faria el truc de començar amb novel·les gràfiques, amb còmics. Llavors, també és com d'anar provant, no? Jo he provat aquestes novel·les gràfiques, aquests còmics, vaig a comprar o a llogar un llibre a la biblioteca, a veure, si no m'agrada, però anar provant, i jo crec que és això, qüestió d'anar provant, i és que cada persona li agrada un gènere i cada persona és un món amb la lectura, i jo crec que la lectura és un món on tu et pots integrar de la manera que sigui, no? I hi ha molts camps i és molt bonic. I de la mateixa manera, ara que parlaves de tipologies, per exemple, jo mai pensaria potser que m'agradaria la lectura fantàstica, no?, de fantasia. Si no l'hagués provat, potser no hagués mai pensat, podria ser una opció. Què recomanaries perquè algú que potser mai s'ha endinsat a la lectura i diria, jo no sé per on començar, no sé quin estil de lectura m'agrada, què diries que els hi pot ajudar, no? Potser en el seu dia a dia, els seus interessos, el tipus de pel·lícula que els hi agrada? Primer de tot, a mi, com a lectura, el món de la fantasia a mi també em costa molt de llegir. M'agrada més en pel·lícules que no pas en llibres, però sí és veritat que a mi, per exemple, em va ajudar molt a la biblioteca del meu institut dir, mira, jo soc Alexandra, m'he llegit aquests llibres, tu em podries recomanar algú que m'agradés o que fos una mica el meu estil, i també, sobretot, amb els amics i el teu grup social, de preguntar què els ha agradat, i sobretot també si ets una persona que t'agrada el cinema, t'agrada les pel·lícules, allà començar a veure, perquè hi ha pel·lícules que estan fetes de novel·les, no? I tant. O sigui, i sobretot hi ha molts recursos que potser a simple vista no els veiem, però que estan allà. Clar, que estan allà. I tu, Marta, em fas servir d'aquests recursos per quan algú precisament et diu m'he llegit aquest llibre i m'encanta. Hi ha algun que sigui igual o similar? A les biblioteques, la sort que tenim és que, almenys amb l'equip que treballem a la Bibliodolesa, cadascú de nosaltres està com una mica especialitzat en alguna cosa, Llavors això és una mica de trampeta, clar, no ens ho podem llegir tot. No, està molt bé, precisament hi ha tants mons en el món de la lectura que està molt bé. Sí que és veritat que tu coneixes els usuaris i quan ens arriben les novel·les ja penses, aquesta la guardarem per fulanita, aquesta lectura segur que li agrada. Sí, això passa, però que això és temps. Però això és posar-li temps i molt de carinyo, sobretot a totes les persones. És que ens ho passem molt bé. Increïble la feina que fan, puc donar fe a la Biblioteca de Santa Oliva, d'Olesa de Montserrat, fan una feina i són un equip super ben avingut. Molt ben coordinat. I que fan això, és a dir, de buscar
doncs, aquesta lectura per a aquest usuari, és a dir, que aquest nivell de coneixement que un pensaria que no podrien tenir dels usuaris, doncs el tenen. Sí, sí. I els usuaris de nosaltres, perquè hi ha lectors, lectores que ens busquen a l'una o a l'altra perquè els hi recomanem lectura. Aquella que em vas dir m'encanta, sisplau, torna a recomanar-me una altra. Sí, sempre els hi diem, si no us agrada, la torneu, però no ens la foteu pel cap, Molt bé, doncs veiem que fomentar la lectura des de petits és clau per construir grans lectors. Avui hem vist com les famílies i les biblioteques tenen un paper fonamental en aquest àmbit i esperem que pels nostres oients hagi estat profitós aquests tips clau i aquests trucs que també han sortit perquè pugueu dur-ho a terme en cas de que necessiteu recomanar o fins i tot fer que els vostres fills llegeixin més. Gràcies per ser-hi a l'altre costat, als oients que us tenim aquí, i a vosaltres per participar en aquest podcast.